Bueno, bàsicament, el Xavo Vermell, bueno, es parla d'una brigada històrica recuperada, que bueno, o sigui, per mi són dues brigades diferents. Té la pell, la pell és, bueno, a part de tenir un color rosadet, és més gruixuda i ens aporta més acidesa. I segurament amb nas en zona, doncs, vins més florals i amb molt bona acidesa. Si veieu l'etiqueta, si la gira és una miqueta més, veiem aquí un noi, no?, que està dintre d'un àmfora i amb un... És, bueno, aquesta és la foto original, no?, d'aquesta il·lustració. És un dia que en Josep me va fer una foto a mi i jo estava a dintre l'àmfora, bueno, netejant-la i acabant-la de posar a punt. Per mi, ara, el 2017, després de que estigui, no?, De moment. dos anys i pico una ampolla, crec que és un bon moment per aquest vi, per veure'l, perquè potser tenim diverses famílies aromàtiques, no?, que es noten força bé, tenim la part mineral, que es nota molt bé, la part de la fruita i de la flor, un pèl també de criança oxidativa també es comença a notar amb nas, i aquesta combinació, aquesta complexitat, jo la trobo, no sé, amb nas la trobo superinteressant, supercomplexa, i després en boca encara està viu, té molt bona acidesa, però està rodonet, té molt de volum, o sigui que per mi, per ara mateix, és un vi, una anyada, no?, que és perfecte per veure ara mateix. En els elaboradors, en els viticultors, quan parlem d'oxidacions i no parlem de vins rancis, coses així, de seguida tremolen, de seguida ens fa una mica de por. A mi aquestes elaboracions i l'àmfora s'ha de vigilar molt amb això perquè te'n pots anar de seguida, però aquestes elaboracions que permeten aquesta evolució cap a l'oxidació, bevible absolutament, sense arribar a un extrem imbevible, sense arribar a un rams, a un rancis, que estaríem parlant d'una altra cosa. Això no és ni molt menys un vi ranci. Estem parlant que hi ha un moment que se'n va cap a l'oxidació i això ho fa d'una complexitat encara més interessant. Per mi, no tinc tota l'expressivitat que té el xarel·lo vermell. Doncs potser és una mica més apagat, ell mateix és, com a varietat és una mica més apagada, però és igual. Després ens marca molt bé terra, aire, flor i en aquest cas, a més, aquesta variant que és l'oxidació. A mi això, com a amant dels vins i com a amant dels vins mediterranis, anant-se'n cap a aquestes oxidacions, penso que és un camí que no ens hem de tancar. No ens ha de fer por.